El Castell Fortí. Desconegut per a molts, prop del Parc del Laberint d'Horta, dins del Parc de Collserola, es localitza el Castell Fortí. Partint del Parc del Laberint i tot caminant, trigarem uns 15 minuts a arribar-hi, encara que el camí no està del tot senyalitzat, essent el tros final un xic feixuc. Actualment en runes, el Castell Fortí s'ha anat deteriorant a mida que han anat passant els anys, quedant en l'actualitat envoltat pel bosc. Encara que no es disposa de massa informació, es creu que data de la Primera Guerra Carlina, entre 1833 i 1840, quan el capità general de Catalunya, Manuel de Llauder, feu construir diverses fortificacions semblant arreu de tot el Principat. Construït amb maçoneria de calç i pedres, una filera d'espitlleres envolta tota l'edificació. Un edifici de planta quadrada amb dues mitges llunes a banda i banda, per a poder controlar i vigilar el seu entorn. L'objectiu del castell era guardar el camí entre el Vallès i el Barcelonès. Amb els seus 250 metres d'alçària, es gaudeixen de vistes privilegiades sobre la ciutat de Barcelona.